Jo vaig començar a venir a treballar aquí quan tenia 14 anys. Feia bitlles. Primer feia bitlles. I en acabat em vaig posar els telers. Era tot això, hi havia, era ple de telers, bueno, les màquines de fer bitlles, les màquines de fer rodets, i les nuadores, hi havia unes màquines, explico com tu venia. Que no expliques tu, perquè ho has d'explicar jo. Posaven, allà hi posaven el... Què hi posaven allà? El què? A les nuadores. Les nuadores posaven quan tenien fet la peça, llavors nuaven amb el malet que havien tret. Quan s'acabava una cosa que posaven els telers per fer el teixit, la roba, llavors allò ho havies de treure i les nuadores nuaven un... amb els dits ho feien un fil, fil per fil, tornaven a fer que pogués fer la peça. Ja feia el tornador a la tarda, començava a 2:15. Fins a les 9 del vespre. Però sortíem a les 6, sortíem a sopar. Tenia mitja hora per anar a menjar. I en acabat hi tornàvem fins a les 9 del vespre.